Hoy está más solo que la una, ¿eh? Atenció. Estic un poc triste, però guanyo, eh? Comença a Com Ràdio. Digue, digue. Sí o sí. Moltes gràcies a tots. El concurs amb el presentador més mal parit de la història de la ràdio. Aunque la tengas corta. Amb tots vostès. Tico, tico. Albert Vico. Benvinguts, oients, del sí o sí i de la com. ¿Qué ràdio escuchas tú, Pepita? Com Ràdio. Sí o sí. Sí o sí. ¿Y quién lo presentamos? Albert Picón. Albert Picón i... I Manolín. Manolín. Després ve l'EGM i ens la fotem, normal. Sanar. Pot ser la vella i la bèstia. Jordi. Com i tant. Tu ets el bèstia, eh? Home. A la salva. Opció A. Sí, no lo conozco, pero basta que es del pueblo de mi marido. Pilla. No estàs sol, estàs acompanyat dels teus oients. Sí. Albert Picón. Oh, sí. I Manolín. Manolín. A la Com Ràdio. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 6 minuts d'aquest dilluns 30 d'abril de 2012 i aquesta hora arrenca la Com Ràdio, el millor concurs radiofònic que s'ha fet mai, de 3 a 4 de la tarda, de dilluns a divendres, sí o sí. Sí o sí. El concurs amb el presentador més esverat de la història de la ràdio. I resulta que en Manu Guix avui tampoc no ha vingut. Està a Madrid. Està allò dels Premis Max per la rata... Bueno, la rata. Pel Jerónimo Stilton i tot allò. Però no és que no estigui sol, no. Estic més acompanyat que mai. Perquè tinc l'estudi ple de dones i d'un chihuahua, també. Pere, què tal? Estàs bé? Ara s'amaga, ara té vergonyeta, el Pere. Què fas? Hola, Pere. Que no surto. Ja. Bé, avui el sí o sí, amb molta gent, està dedicat als coloms. Avui el sí o sí va de... Pajaritos? Això mateix, avui el programa va d'ocells. Pajaritos a volar. Sí, lògicament va d'ocells que volen. I tant. Concretament el programa està dedicat als coloms. Paloma. Sí, el que en castellà es coneix com paloma. Que hay paloma con plumas y hay palomo que no tiene pluma. A veure, parlem de coloms, no de palomos con pluma. Tu tens molta ploma, no? Oye, yo no soy marica. Segons el diccionari, el colom és un ocell de la família dels colúmbids. Sí, sí, claro. Són de mida mitjana, de cap petit, de cos arrodonit i amb cua ampla. Aunque la tengas corta. Destaquen pel seu sentit de l'orientació. Vaig ben orientat. I perquè són un dels ocells més ràpids del món. Sí, es muy rapidito. Existeixen més de 300 tipus de coloms diferents. Joder. Que viuen repartits per tot el planeta. L'espècie més comuna de colom és el colom roquer. No, no té cap relació amb la música rock. El colom roquer és el típic que viu a les ciutats. Sí, també coneguts com les rates de l'aire, perquè diuen que porten un munt de malalties. Me molesta. I que tenen com a únic objectiu cagar-se sobre la gent. Merda. Tot i que... També hi ha alguns jubilats que tenen com a afició donar de menjar els coloms, que tu dius... Un poquillo... Gilipolla. Fins i tot hi ha qui es dedica a domesticar els coloms. Què va? És una pràctica que es coneix com a colombofília. Què? La colombofília, que consisteix en entrenar els coloms per fer de missatgers. Vale, guai. El colom també s'utilitza com a símbol. Sí, noia. Sí, perquè com vostè ja sap, al món de la religió, el colom representa l'esperit sant. Ai, mare de Déu. I un colom blanc amb una branca representa la pau. Molt maco. Un símbol que va immortalitzar un pintor. Aquell pintor que es va tallar l'orella. No, qui va pintar el colom de la pau no va ser Van Gogh, era Picasso. Ah, vale. Un colom també pot representar altres coses. Ah, sí? Per exemple, a Sud-amèrica utilitzen la paraula paloma per referir-se a... Topiruino. En definitiva, que avui el sí o sí està dedicat als coloms. I per participar no cal canviar un colom missatger. Sempre intentant, i no hi ha manera d'agafar. Simplement agafeu el telèfon i a trucar com bojos, que us atendran amb Manu Guix. Què collons li passa al Manu que no ve mai? Doncs que és un bon pàjaro. I l'Albert Vico, que no és ni gavilant ni paloma, és una mica gallina. I vosaltres què? Digue, digue. Jugueu amb nosaltres? És bona idea. 93 508 08 08 93 508 08 08. I atenció, perquè avui tenim un premi per vosaltres que és molt relaxant. Mm-hmm.
I és que tenim per vosaltres un circuit d'aigües relaxants per a dues persones a l'Hipòcrates Court Hotel de Sant Feliu de Guíxols, al Baix Empordà. On hi trobareu piscina climatitzada, jacuzzi, hammam, sauna, cabina de gel i àrea de relax, una cosa sensacional. Estem parlant d'un circuit de 3 horetes que un cop l'acabeu sortireu d'allà com nous, relaxats, guapos i a tope de power. I això és evidentment gràcies al Silo Sil i a l'Hipòcrates Court Hotel de Sant Feliu de Guíxols, al Baix Empordà. Però un moment, espereu-vos, perquè encara tenim un premi per vosaltres, un altre, que és un premi espectacular que té com a protagonista la millor xocolata del món! Atenció, lot de xocolata de bombons de la millor xocolata belga del món, gentilesa, evidentment, dels nostres amics de Viva Godiva! Doncs avui us regalem una capsa amb la millor selecció de bombons de Godiva que us puc dir per experiència pròpia que són espectaculars. De fet, el que heu de fer és com l'equip del Sí o Sí i anar de tant en tant a la botiga Godiva de Barcelona, que està al carrer Balmes, número 147 de Barcelona, i tasteu la seva xocolata, perquè, amics meus, Godiva és la millor xocolata del món. I és que, com us dic, cada tarda participar al Sí o és divertit, s'aprenen coses, però és que amb aquests previs, què esteu fent que no marqueu el telèfon de la Com Ràdio? 93 508 0808. Vinga, més dones. Sònia, bona tarda. Hola, bona tarda. Ja està, la que truca des de dintre d'una rentadora. No, què? Que no truco des d'una rentadora. No, doncs no, ja sones com... És igual, des d'on truques tu, Sònia? Des de Sabadell, província, Barcelona. No. Sabadell, província, Barcelona. Sònia, digue'm. M'ajudaries a fer un crit bereber per començar? Ho intentaré. Ho intentaràs? Però no em surt gaire bé, però bueno. Bueno, quan vulguis. Vale. Tito, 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 Tiro, Tau. Sònia Sabadell, Tito, Tiro, Tau. Molt bé, Sònia, com estàs? Bé. Bé, i dius que truques des de Sabadell, no? Sí, província? Barcelona. No, sí. Sònia, avui el Sí o Sí està dedicat als coloms. T'agraden els coloms? Sí. Sí? Volta i volta? Bé, és igual. No, vale. Estaràs d'acord amb mi que el colom més famós de la història, Sònia, és Cristòfor Colom. Sí, molt bé, el Manu gravat, eh? Per aquesta interpretació en directe d'en Manu, un aplaudiment. Sònia, aplaudeix-lo. No, que avui estàs com jo. Jo estic com tu? Entre cometes, a soles. Sí. Com tu bé saps, Sònia, no t'entenc, eh? Cristòfor Colom va ser un navegant i explorador que ha passat a la història per confirmar que la Terra era rodona. Un ou. Com un ou, sí, com un ou. I sobretot, Colom ha passat a la història per descobrir Amèrica. Concretament, ho va fer el 12 d'octubre de 1492, que va arribar per primer cop al nou continent. Oi, Sònia? Sí. I tu saps dir-me quants viatges va fer Colom a Amèrica? Sembla que 3. No, a veure, 3. Si vols et dic les opcions, eh? Si no, ja te la fots tu directament. Sí? Sí? Mira, opció A, un viatge. Opció B, dos viatges. No sabries quina és l'opció C. 3 viatges. I l'opció D, 4 viatges. Què diries? Ah, doncs diria la C de... De Catatònia. De Catalunya. Sí. Vale. Ho escoltem o vols canviar? No, canvio. No canvies. Així m'agrada. Escoltem-ho, va. Oh! I mira que em sap greu que fallis, Sònia? Sònia, que res, que has fallat, eh? Vale. Bueno, alguna preferència de viatge que vulguis fer? A la via. A la via? Sí, a la via, a la via. Adéu, Sònia! Sí, sí, sí. Oh, sí.
Amb Albert Vico. Amb Manu Guix. Oh, sí? Participa al Sí o Sí. A veure, què vols que et faci? Marca el 93-508-0808. A veure, aniré saludant avui a la gent que ens acompanya a l'estudi, que són moltes dones, sobretot, perquè són tot dones, i saludaré d'entrada a unes germanes que ja són molt conegudes en aquest programa, perquè són les germanes Hurtado. Abans treballaven a l'1-2-3, ara treballen al Sí o Sí. Vero, Noé i Esther, bona tarda. Hola, bona tarda. Com esteu? Bé. Sí. I des d'on veniu? De Tona. Centelles. I Hostalets. Molt bé. Centelles, ja has dit? Retenim-ho, això. Àlex, bona tarda. Bona tarda. Hola, Àlex. Hola. Com estàs? Bé. Tu també ets família, no? Sí. Ets què? Sóc el nebot. El nebot de qui? De les tres. De les tres. Clar, també té lògica els ser germanes, eh? Des d'on truques, per tant, Àlex? Des de Centelles. No, un moment, no ho diguis encara. Quan diguis Centelles, vosaltres dieu Centelles, vale? Des d'on truques, dius? Centelles. Centelles. Vale, perfecte. Àlex. Què? La pregunta per tu. Quants viatges va fer Cristòfol Colom a Amèrica? Una pista. La C no la diguis, que ja l'han dit, eh? Està dient... Mira, opció A, 1, opció B, 2 o opció D, 4? Opció D, 4. Tu ets una mica xulito, no? Per què? Home, per què ho dius tan segur? Qui t'ho ha dit? El meu cosí. Qui és el teu cosí? El Nil, el fill de l'Ester. El Nil, el fill de l'Ester, no? Sí. I com dius que es diu? Nil. Nil. Saps què et diré ara, Àlex? Què? Saps què et diré o no? Sí. Que se ponga. Nil, bona tarda. Bona tarda. Atenció a la pregunta, des d'on truques? Des de Centelles. Centelles! Nil, per què li has dit la D4? Perquè jo em pensava que era la C, però són 3 o 4 i com no sé la C, serà la D. Però no ho hauràs buscat al Google, no? No. Segur, eh? Segur. Nil, pots dir escoltem-ho? Escoltem-ho. Molt bé. Molt bé, Nil, eh? La família Hurtado, veig que últimament aneu molt forts, eh? Sí, sí. Molt bé, doncs tens el número 1 pel sorteig. El què dius? Res. Ah, vale. Tens el número 1, eh? Li dius a l'Àlex que calli una mica de fons, eh? Vale. Vinga, Nil, cap a on vols fer el viatge? Cap a la via. Cap a la via? Tu mateix, crida el tren, crida'l. Tren, ja està. Tren. Adéu, vinga, va. 93-508-0808. Que fàcil. Cada dia, de 3 a 4 de la tarda. Què? Sí o sí. Ui, ui. El bé que m'ho passo aquesta hora. Gràcies, carinyo. Cada cop truca gent amb noms més estranys, eh? Amb tot el carinyo us ho dic. Aviam, ho entes bé? Anuar, bona tarda. Hola, Anuar. Hola. Com estàs? Bé. Anuar. Què? No, pregunto, Anuar és el teu nom, eh? Sí. Què vol dir? Vol dir alguna cosa? Ja ho vaig explicar l'última vegada. Bueno, jo no tinc memòria per recordar-ho tot. Què vol dir? Llum. Llum. Perfecte. Anuar, des d'on truques tu? Barcelona. Barcelona! Doncs, Anuar, tinc una pregunta per tu. Saps que avui dediquem el programa als coloms? Palomita! Sí, més o menys, palomites. Que per alguns són una autèntica plaga, això també t'ho diré, eh? Sense anar més lluny, tu, Anuar, que et veig que ets un lector de Josep Pla, ell va dir dels coloms que eren rates amb bales. Però tampoc no cal ser tan radicals, perquè el colom és també el símbol de la pau, oi que sí? Palomita blanca. Palomita blanca. Ets una mica ràbia, eh? Però sí, de pau va la teva pregunta, Anuar, que és musical. M'has de dir el títol i l'intèrpret de la cançó que és a punt de tocar Manu Guix, que no hi és, però ho ha deixat gravat, i que està relacionada amb la pau. Estàs d'acord? Estàs atent? Atentito. Vinga, atentito. Rabieta, me das. Vinga. Tito tito tuti tito tito tuti tiro tiro tuti tiro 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 ya. Hey. Anuar. Jo això? Sí, se t'ha acabat. M'ho he sentit molt a casa meva. Sí. Moltes vegades. Sí. I però ara no em ve el nom. No et ve el nom, eh? No et ve ara. Ja. Anuar. A veure, Antonio Flores... Hosti, quina ràbia de tio. T'ho estan dient, eh? Sí, m'ho estan dient. Qui t'ho ha dit? El meu pare. Com es diu el teu pare? Alejandro. Alejandro què? Ruggero, com jo. Alejandro què? Ruggero. Anuar. Què? Digue-li a l'Alejandro... Que se ponga. A jugar al cil. Alejandro. Hola. Què tal, com estàs? Molt bé, i
tu? Bé, una mica xivato, no ets? Sí, una mica, però és que és un pesat el meu fill. És un pesat. Sempre que té un dia lliure d'escola vol trucar al programa i... Però això està molt bé, home! I em lia. Clar. Alejandro, per això no és l'únic fill, he sentit més gent de fons, eh? Sí, hi ha la Saudade. Saudade? Sí. Saudade? Sí. La teva filla? La petita. La petita. Saudade, no? Sí. Que se ponga! Ara te la passo. Va! Que se ponga! Tico, que se ponga! A jugar al cil, sí, sí! Saudade! Què? Com estàs? Bé. Sí? Sí. Tu saps quina és la cançó que ha tocat en Manu? No. Però, doncs digues el que ha dit el teu pare. No me'n recordo. Ja t'ho dic jo. Antonio Flores. Sí, pues això. Vale. I el títol de la cançó? Aquest sí que no me'l sé. Què dius? No l'ha dit. No, això no ho ha dit, no. Pregunta-li! A veure, la cançó no va ser molt bé... Però tu qui ets? Anuar. Ah, Anuar, vale. Sí, què? La cançó no va ser molt bé, però... Però què? Como el querer, como yo no lo intento... Espero que guanyis la vida fent una altra cosa que cantant, Anuar? Sí, tota la raó, sí. Tota. Però no saps quina cançó és, no? No, el nom no. És que clar, m'ha caigut superbé l'Anuar, eh? Estic per ajudar-lo. Si pudiera, no podria? No, si pudiera te calles un momento, eh? Anuar? Perquè si la sapiguessis la cançó, no hauries de dubtar. Sí, però com no la sé... Que t'estic donant una pista! Si pudiera, no. Com? No dudaria. Ara anem bé. Com dius que es diu la cançó? No dudaria. I qui la canta? Antonio Flores. Digues, escoltem-ho, va. Escoltem-ho! Sí! Home, és que era fàcil, Anuar, eh? Ja està, ella li és igual. Llençar-te li és igual tot. Sí. Anuar, tens el número 2? Ok. Li dius al teu pare, a l'Alejandro i a la teva no sé què, la Saudade? Sí. Que t'acompanyin, que et donin la mà? Perquè ens n'anem a fer un viatge bastant cap amunt, saps què vull dir? Sí. Vinga, va, doncs a punt, eh? Va. 5, 4, 3, 2, 1. Anuar. Saudade, Alejandro. Bye bye a l'espai. Adéu! Oxigeno! A Com Ràdio? Va, digue'm. Sí o sí? I és molt fort el que està passant aquesta tarda perquè veig que la gent vingui de públic al programa provoca un efecte crida i si no ja veureu. Lola, bona tarda. Hola. Hola, Lola, com estàs? Molt bé. Vens acompanyada avui? Sí. Sí. La meva Gordi. La teva Gordi. Molt bé. Com es diu la teva pobreta? Està vermella l'altra? Sí. Perquè com li dius Gordi? A més una nena que és prima. Com es diu la teva amiga? Noelia. Hola, Noelia. Què tal? Una pregunta, com l'aguantes? No ho sé. Ja. Lola... Sí. Ets aquí, amb Manu no, però hi ha una sintonia que és teva. Et veus amb cor de cantar-la tu mateixa? Jo sola? Sí. No, tu amb en Manu, gravat. Vale, va. Sí? No, bueno, sí. Ja veuràs. Manu, va! Lola, des de Barcelona, la Lola, que mala sé. Ai, que mala sé, Molt bé, el que dèiem, les neurones. Ai, les neurones, les, com es diu l'altre? Les hormones. Vols saludar una persona que truca? Sí. Saps qui és? Sí. Ah, sí? Sí. Qui? La meva mami. Saluda-la, va. Mami! Hola, gorditas! Hola! Maite, bona tarda! Hola, bona tarda! Com estàs? Molt bé. I des d'on truques? De Rubí! De Rubí! Maite! Digue'm. Has vist que la nena ve acompanyada avui, eh? Sí. De la Noelia. Hola, Noe! Pobreta, la Noelia es vol amagar sota la taula, no sap... Està passant una vergonya. Sí, pobreta, és molt tímida. Un moment, Noelia, ja veuràs que val la pena perquè la Lola i la Maite són bastant bones encertant cançons i t'ajudaran a saber aquesta cançó. Maite, Lola i Noelia. M'heu de dir el títol i l'intèrpret d'aquesta cançó, que ja et dic jo, que la Maite la sap. Atenció, va! Sabidor, germans! Ja. Recordem-ho que estem en l'àmbit dels Coloms de la Pau, per tant, és una cançó de pau, eh?
Maite, ¿y tú sabes quién es? Es el Bob Dylan, ¿no? ¿Veus? ¿Veus, Noelia? No te he dicho que la Maite en sabía. Bob Dylan. ¿Y la canción cómo es diu? The Times Are Shining. The Times Are Shining, sí. Sí, home, sí. ¿Qué? Que haurem de fer un Vico English, em sembla, eh? Bueno, va, pues fem. Sí, fem? ¿Tenim Vico English? Va. Lola, lo tú, ¿eh? Vico English. Hello, Lola. Hello. How are you? I'm fine, thanks. Noelia, how are you? I'm fine, thanks. A little bit vergüenza, ¿no? No sé cómo... Maite. Digam. Repeat with me. Digam. I say in Catalan, you say in English. No, que ho digui la Lola. Ok. I la Noe. S'ho emporta al vent. Què? Què? Lola. S'ho emporta al vent. Blowing. Blowing. Blowing de... In the... In the... Vent. Vent. Wine. Blowing no, perdona. In the... yeah, yeah, yeah. No, un moment. Blowing in the vent, no. No, in the vent. In the wine. In the wine. Molt bé, Lola. Wine. El vino, no? Sí. El vino. Wind. Wind. Blowing in the wind. Wind. The windy. De Bob Dylan. Thailand. Digueu vosaltres, escoltem-ho, va. Escoltem. Home, era molt fàcil, eh? Hosti, li ha canviat la veu a Bob Dylan, trobo, sí. Bob Dylan, Blowing in the Wind, Maite. Digue'm. Tu, la Noelia i la Lola, teniu el número 3. Vale. Us voleu dir alguna cosa abans que us engegui? A la porteu... us heu de portar molt bé, nenes. Veus? Sempre ens portem bé. Sempre es porten bé, eh? I més, cuidadito al tornar. I, exacte. Bueno, no sé si t'ho han dit, Maite. Sí. Han vingut amb dos maromos de 1,80 m. Hosti, tu. Que estan esperant-se aquí fora, que jo no sé d'on surten, però... Bueno, pues que em passin un per mi, tu. Vale, ja ho farem. De moment, saps què vol dir això, Maite? A pastura. Sí, no sona molt bé, però a pastura. Adéu, adéu, adéu. Adéu. Participa al Sí o Sí. Va, corre, corre, guapo. Marca el 93-508-0808. Hola, Josep Lluís, bona tarda. Hola, bona tarda. Estàs ben rodejat? Estic rodejat de dones. És el teu somni, no? Sí, i per fi conec a la Lola, que l'estic veient per la tele, eh? I què? Que dona bé per càmera. És molt més guapa del que tu t'imaginaves. Sí, sí, sí. Clar. I a més que la seva simpatia... és el mateix per ràdio que per tele, vull dir, la no, seva no m'ha defraudat, no m'ha defraudat gens. Clar. Escolta, Josep Lluís, tu des d'on truques? Des del meu barri d'Horta. Del barri d'Horta. Esteu fatal tots, ho saps, oi? Sí. Bé, Josep Lluís. Sí. Avui el programa està dedicat als coloms. T'agraden els coloms? A la planxa no. A la planxa no. M'agrada veure'ls volar. Volar. Doncs mira, com hem... no se'n caguin a sobre. Clar, com hem dit abans, el colom és el símbol de la pau, oi? Concretament, no facis que em fa molta gràcia. Concretament, s'acostuma a utilitzar un colom blanc que va pintar Pablo Picasso i que va servir com a imatge d'un congrés per la pau que es va celebrar l'any 49, després de la Segona Guerra Mundial. Pot ser. Curiosament, el mateix dia que es va inaugurar aquell congrés va néixer una filla de Picasso. I per això li van posar el nom de... Paloma. De Paloma, sí senyor. Exactament. Sí senyor. No. Avui en dia Paloma Picasso és una dissenyadora de moda molt coneguda, és la més famosa dels quatre fills, que va tenir el pintor, uns fills que per cert es deien Paloma... Teodulo. Teodulo, sí. Pablo, Maya i... opció A, Jacqueline, opció B, Clot, opció C, Olga, o opció D, Hugo. Suposo que vols que t'ajudi la gent que hi ha a la taula. Home, estàs posant moltes pistes. A mi, no, però tu tinc mania, tu no et donaré pistes, eh? No. Que és broma, espera, que t'ajudo. Ajudaràs sí, una sí, t'ajudo. Però, tu què creus? Anglès, no, eh? Home, algú que et soni. I com es deu dir el quart fill? Hugo. Tu... Hugo. Vale, l'Ester diu Hugo. Hugo. Una de les Hurtado diu Hugo. Recorda que les Hurtado fallaven molt, eh? Hugo Picasso. Sí, Hugo Picasso. Sí. Hi ha consens entre les Hurtado i Hugo? Bé, veig que els hi és una mica igual, eh? Sí, no ho sí. Sabem. Molt bé. Lola, tu quin nom creus que és? No sé. Bueno, la intuïció una femenina... Cosa, una cosa. Què et diu? La B, la B. La B. La B, Clot. Sí. Vale. Noelia, tu també ho penses? Hugo. Hugo, vale. Veig que hi ha majoria d'Hugos, eh? Tinc més gent aquí a l'estudi, eh? Jana i Carla, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Ah, bona tarda. Estan enfadades. Vosaltres què penseu? Com penseu que es diu el quart fill de Picasso? Jacqueline, Clot, Olga o Hugo? Quin us sona més... a Picasso? Ningú. Ningú, clar. Elles estan pensant qui és Picasso. Són molt petites, són molt però joves. Però puc preguntar una cosa, jo? Sí, home, i tant. Era home o dona el quart fill? Què vols que et digui? A veure, la pista seria ideal. Filla, aquesta. Filla. Filla, ah, sí. Així no és Hugo, eh? Clar, no. Hugo ja està... O és Jacqueline... Que hi hagi consens, eh? O és Clot o és Olga. Digueu-ho vosaltres. Algú?
algú sap. Home, la Lola ha dit Clot, ha dit la B. Pues jo dic la Clot com la... com la Sònia. Perdó, que... com la Sònia, sí. M'informen que Clot és nom d'home, eh? Atenció, jo estic aquí patinant bastant. Clot, eh? Clot és nom d'home. Per tant, has dit la B, Josep Lluís? No. Doncs sí, has dit la B. Escoltem-ho. Sí! Oh! Vols fer-me a casa a mi, Clot? Ai, Clot, Josep Lluís. Josep Lluís. Clar. Que tens el número 4 pel sorteig. I me'n vaig. I te'n vas on digui la Carla. Tu què penses, Carla? Una pregunta. Aviam si tu ho saps. Si ho saps, tindràs premi, tu, eh? Quin dels animals és el rei de la selva? El lleó. El lleó? Molt bé. Heu dit els lleons? Josep Lluís. Ho han dit elles, te'n vas als lleons. Amb els lleons, adeu. El rei de la selva, adeu. Participa al Sí o Sí. Sí, home, clar. Marca el 93-508-0808. Molt bé. Sí o Sí. Hola, Helena, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com Què estàs? Tal? Com estàs? Bé, ja t'ho he preguntat jo, això, eh? Primer contestes tu. Hola. Què? Hola. Em parla molt el programa de Sant Jordi. Ah, molt bé, a mi també. Hola, noies. Hola, noies. Hola. Sí. Us voleu fer petons, un petó col·lectiu? Va, a la de tres, eh? Vinga, va. Un, dos, tres. Perfecte. Molt bé, Helena. Diga. Com tu bé saps, durant molts anys els humans han entrenat els coloms per enviar missatges. Aquells famosos coloms missatgers. Perquè abans que existissin els mòbils i de que tu t'enganxessis com una mala cosa al WhatsApp, s'escrivia un missatge en paper, es lligava amb una anella a la pota d'un colom i... La sabes a volar? I la sabes a volar. Això mateix, el colom anava volant per entregar el missatge a quilòmetres de distància. Aquest sistema era molt pràctic en temps de guerra, però també en època de pau. Per exemple, a l'antiga Grècia, benvolguda Helena, s'utilitzaven per informar els guanyadors dels Jocs Olímpics. Per cert, Helena, sí. Quin país he dit jo? Grècia. Grècia. Com vas tu, Helena, de grec? Controles? Uf, controlo molt. Doncs atenció, perquè Albertis Vicopoulos et dirà una frase, eh? I tu m'has de dir què vol dir. La frase és... Sí. Amme in ecto sergasia statai seita per histeria. Una mica basc, eh? Més que grec, però és igual. Sí. Opció A, sempre se'm caga un colom quan estreno jaqueta. Opció B, si em quedo sense feina aniré a donar menjar als coloms. Opció C, els coloms de la ciutat són rates a l'aire. O opció D, tinc el balcó forrat de compact disc per espantar els coloms. Buah. Jronya que jronya! Està una miqueta complicat, eh? Sí. Aviam. Tu què diries? La B de Barcelona. La B de Barcelona. La voleo. M'has enganyat perquè m'has dit que tu no sabies grec. No sé. I dius la B de Barcelona, eh? No sé, vaig bé. Deixa'm no, preguntar al coro de les noies un momento. Penseu que va bé? Ni idea. Jo pensava la B. No. Veig nos. Veig que la gent diu que no, eh? La vostra intuïció... No, ara ja t'aguantes. Has dit la B i te l'aguantes ja, eh? Escoltem-ho. Vale. Sí! Sí, esteu encertant molt, eh? M'està fent ràbia. Helena. Sí, diga. Número 5 per tu, eh? Moltes gràcies. Molt bé. I escolta, algun viatge... Jo he sigut bona. No sé què dius. Quin viatge vols fer, dius? Eh? Eh? No, que dic que la intuïció ha sigut bona. Molt bé. I intueixes cap a on t'enviu, ara? Ah, cap a l'espai? No, a la selva. Adéu. Adéu. 93-508-0808. Rapidito! Hola, Anna, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com estàs? Doncs molt bé. Molt bé. I des d'on truques? Des de Sant Joan d'Espí. Sant Joan d'Espí! Això és província de... Barcelona. Anna, estic tan content i t'ho vull explicar. Digue'm. Les germanes Hurtado... Bé, és que avui han vingut oients i a més de les guais, saps? Que dels que porten regals, saps què vull dir? Sí. I les Hurtado avui ens han portat, a banda d'una cistella de fruita espectacular que de seguida ensenyarem per càmera, m'han portat un catxarrito nou per fer soroll. Molt bé. Aviam si endevines, Anna... De quin catxarrito es tracta? Que si no ho endevines és com per enxegar-te la via directa, eh? Atenció, atenció. Un acordió?
Un acordió. ¿Tú te'n recordes l'afer que va tenir Bill Clinton amb una becària? Sí. ¿Com es deia ella? Tampoc ho sap. No, ara mateix no. Harmònica Levinsky! Vale, és una harmònica, eh? Com vols que em portin un acordió, filla de Déu? Eh? Va, és igual. Anna, esperem que vagis una mica més bé a partir d'ara, perquè no hi ha mal començament, eh, amb lo de l'acordió. Eh? Digue. Anna. Sí. Estàs d'acord amb mi que un dels grans problemes dels coloms és... I és una merda. Que és això, exactament, aquella merda que fan tan abrasiva? Sí. Bé, doncs d'això va la teva pregunta. Ho sento, eh, però ho he de dir així. De cançons de merda. Com sempre m'has de dir el títol i l'intèrpret d'aquesta cançó que tocarà Manu Guix, que no hi és, però està gravat. A veure si saps el títol i l'autor d'aquest autèntic trunyo. Va. Perfecte. Ja! Doncs, ni idea. Anna, és molt fàcil, eh? Ni idea, ni idea. No? No. Anna. Alguna pista? No, una pista no. Una pista no. Parla amb la Carla, Anna. D'acord. Digue'm Carla. No, digue-li tu amb ella. Digue-li, Carla, pots apretar el botó vermell, si us plau? Carla, pots apretar el botó vermell, moment, sisplau? Vine, vine, Carla, vine. Veus aquí el botó vermell aquest? Aixeca't, eh? Vine. Espera, que estem molt lluny perquè l'estudi és molt gran. Veus el botó vermell? Apreta-lo un moment. Vinga, com puguis, eh? Triple Hit Combo. Saps què vol dir això, Anna? Sí, que algú m'ajudarà. Sí, senyora. Salvador, bona tarda. Bona tarda, Albert. Claro, estàs ben acompanyat, eh? Hombre, Salvador, soy tu envidia sana, no? Jolín, tio. Clar. Salvador. Diga, diga. ¿Y tú estás bien acompañado? Ah, sí. ¿Sí? ¿Estás a María? ¿Estás a María? Un momento, ahora te diré que se ponga, pero de momento, Salvador, la pregunta es obvia. Sí. ¿Tú eres Salvador de...? La sardina. Soy Salvador de la sardina. Soy Salvador de la sardina. Me chupé la bilirrubina. Me chupé la bilirrubina. Hoy necesito una pirina. Hoy necesito una pirina. Se me ha acabado la sardina. Molt bé, Salvador. Coneixes a l'Anna? Us coneixeu? No. Sí. Ah, sí? Vale, perfecte. Veig que esteu molt d'acord, eh? Feu-vos un petonet. Va, un besito, un besito. Molt bé. I un moment, que això és un triple hit combo. Marte, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Marte. Què tal? Bé, i tu? El que t'hem regalat aquestes noies és una harmònica. Una harmònica? Oi que sí? Sí, vols que toqui la cançó de Badalona? Vale. Vinga, tu canta aquella de Som dones que jo t'acompanyo, sí, eh? Sí, vinga. Vale? Som dones que anem a la piscina. Amb entusiasme nedem i fem esport. Procurem no faltar-hi ni un dia. És un repte que ens hem imposat. Molt bé. Molt bé. Avui estàs molt ben acompanyat. Sí, et diré una cosa, Marta. No és fàcil no donar ni una nota, eh? I ho he aconseguit. No, ho has fet bé. Tens gràcia, gràcies. Sí, gràcies. Sí. A tu. Marta, què coneixes el Salvador? Bueno, em sembla de veure'ns aquell... No sé si va vindre per Sant Jordi. No. Doncs bueno, els altres, els mua, mua, mua... Sí, i l'Anna, vinga. Vinga, va, entre els tres m'heu de dir aquesta cançó, eh, la que ara tornarem a tocar, i que jo acompanyaré perquè veig que en Manu no se'n surt, jo l'acompanyaré amb el Cazú, sí, m'heu de dir el títol... Eh? No hi és avui. No hi és, però està gravat. Sí, el títol i l'intèrpret d'aquesta cançó, atenció, va! Sí, és coneguda. Sí. Mira, de fet hi havia una versió per la gent de Badalona, sí, que era no t'olvides la toalla quan vas a la piscina. Ah, la de la piscina. Sí. Sí, bueno, però ara no sé. Ni idea, noi. No. Salvador. Com es diu la cançó? Me parece que no t'olvides la toalla quan vas a la playa. Olé tu! Mira. Olé tu, Salvador. Olé tu! Mira. Ja, però qui la cantava? No sé, no m'acuerdo. No t'acuerdes. No m'acuerdo. Ja. Anna. Res. Ja tenim el títol, no te olvides la toalla quan vayas a la playa. El conjunt no era pas els brincos? Els brincos. No. No, el brinco el que fareu vosaltres cap a la piscina, eh? No. Res. I com ho faig per donar-vos una pista? Perquè el nom és punyetero, eh? No sé com dir-ho jo. Si us dic puto, si us dic puturru... Puturru de qua? Un momento, Salvador. Esto no es un insulto en francés, ¿no? Sí, em sembla que sí. Per tant, dius que la canta qui? Puturru de foie.
I el, el títol, Marte, com era? No te vayas a la playa sin la, con la, sí, la no playa. Te vayas a la playa que la piscina hace sol, no? Venga, va. Escoltem-ho, va. Sí. Claro. Wow, wow, xalala. Yeah, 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 yeah. Anna. Digues. Molt bé, eh? Molt bé, molt bé que no has fet res, vull dir, eh? Vinga, tens el número 6, eh, Salvador? Perfecte. Olé tu, eh? Sí. Muy bien, lo de puturro de foie, claro, tu és que l'inglès lo domines, no? Hombre, y tanto wifi. Claro, claro, wifi, sí. Wifi, eh, m'ha dit. Marta, número 8. Molt bé, moltes gràcies. I escolta'm una cosa, que la Lola s'està morint de ganes d'enviar-vos els tres a un lloc. Ah, sí, on? Sí, un moment, aviam què diu ella, Lola. Com la campaneta. Lola, loli, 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 sí. Diu que a la via, eh? A la via, pues vinga. Venga, adeu. Adeu. Albert Vico. Albert, hola. Hola. Manu Guix. El Manu. Olé tu. Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, sí o sí. Hola, Dolors, bona tarda. Hola. Com estàs? Mira, esperant que feiessin els del davant, però ara la tindré jo fumuda. Un moment, no, bueno, no et facis la xulita, què vols dir, no. Que tu la sabies? Sí, però la que vindrà ara no me la sabia. No, perdona, demostra-m'ho i et dono un número, canta-me-la. No te dejes la toalla. No, ya vas malament. No te dejes, no, eh? No olvides la toalla cuando vayas a la playa. Oh, oh, chalala. Na, na, ni, no, na. ¿Qué? Home, sí. Te la saps bastant. Què faig? Et dono un número directament? Ah, això ja depèn de tu. Doncs no. Pues bueno. No. No, pues me conformo. No, però t'ajudaré molt amb la que ve ara. Bueno, ja t'ho diré després. Mira, títol, intèrpret, jo crec que aquesta cançó l'hem ballat tots. Sí. L'has hurtado més que ningú, eh? També t'ho diré. Però imagina't un senyor. Bé, és igual. Primer escoltem-la i tu em dius el títol i l'interpret. Recorda que és una cançó que és un trunyo, eh? Va. Hey, hey! Ja. Ai, les hurtades m'hauran d'ajudar. Home, les hurtades ho saben perfectament, això. Pues m'hauran de fer un cable, no? No? Ai, no, no. Com que... Moment, un moment, juga't la... El Manu està tan lluny. Sí, juga't la carta a Lola. Pues vinga, va, la meva toca ja. Jo m'ho sé una mica, però... Què et saps, aviam? No sé què, el baile del sombrero... No, del sombrero no, eh? Del sombrero no. Lola, ajuda'm, que tu la teva toca ja. Que no, que no, que no, que no. Que no, que no, malament rai. Doncs Dolors, jo dic que t'ajudaria, però no t'ajudaré jo. T'ajudarà la Noelia. La Noelia, l'amiga de la Lola. Vine, vine un moment, vine. Ai, pobreta. La que té més vergonya, pobreta. Vine, vine. Que la gent aquí es pensa que a la ràdio tot és mentida i que tot són efectes de so i mentides. No, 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 no. Tu veus que hi ha o no hi ha un botó verd aquí? I aquí de quin color? Ah, doncs truca al vermell. No, t'esperes tu! Apreta el botó verd, vinga. Double Hit Combo. Víctor, bona tarda. Ui, el Víctor. Hola, Víctor. Ah, bueno, sí. Què tal, com estàs? Víctor, sí. Vols callar, Dolors? No tan bé com tu. Ja. No estàs tan ben acompanyat, això sí. No, segur, mira, no és el que tinc aquí d'acompanyar. Ja, bueno, no vull saber-ho. Víctor, des d'on truques tu? Doncs mira, ara mateix estic a Barcelona per la Diagonal. Per Barcelona. Molt bé, molt bé. Víctor. El baile del pañuelo. Hombre, hombre. Sí, sabia jo que era un friqui. Sabia jo que era un friqui. Sí. El baile del pañuelo, qui? Leonardo Dantès. Leonardo Dantès. Perdona, Víctor, ets un tros de friqui, eh? Vale. No, no, jo igual, però encantat de la vida. Víctor, baile del pañuelo de Leonardo Dantès. Dolors, sí. Estàs d'acord, no? Sí, sí, sí. Clar, clar. Quan he sentit el Víctor... Sí, sí, va, va, típica excusa. Escoltem-ho, va, va. Ja estic salvada. Va, hombre, va. Que n'aprengui. Un moment, que estic a punt de fer una coreografia. Posarem la música i les Hurtado, la Lola, la Noelia i les nenes... Totes ballant. La Jana i la Carla faran així com el baile del pañuelo. Vinga, va, vinga, va! El baile del pañuelo, el baile del pañuelo. De debò, entreu al Facebook del programa perquè heu de mirar facebook.com/radio la coreografia. No té preu. Víctor, que molt bé, eh? Dolors, tens el número 9? Gràcies. Víctor, tens el número 10? Molt bé. I ara fa estona que no envio ningú a fer gàrgares. Bueno, pues hola. Pues us ha tocat. Adéu. Bueno, adéu, adéu. Ui, ui, ui. 93-508-08-08. Xungo, eh? Mato, perdona. Molt bé, tanta feina per anar a la via. Manu Guix, Albert Vico. Fliparé. Hola, Conxita, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, com estàs? Bé. Bé? Sí. Des d'on truques, Conxita? De Barcelona. Barcelona. Conxita. Sí? Estem en aquest àmbit de les cançons... dolentes, diguéssim, eh?
sí, me n'havia... Adonat, no? Sí. Ja. Doncs m'has de dir el títol i l'interpreta aquesta cançó, que encara que tu no t'ho sembli, és molt dolenta. La primera interpretació és una versió que ha fet en Manu Guix, que jo crec que la podria posar al pròxim seu disc. Però, que si ho penses bé, l'original és un trunyo. Atenció. Conxita, no, has de reconèixer que la versió és espectacular, perquè sonava bona i és un tronyo. Sí, no sembla pas gaire dolent. Doncs ja dic jo que ho és, eh? I sona, un moment, les Hurtado de seguida han dit, hosti, sí. Doneu-li una pista, però sutil, eh? Ho canta una mica. Canta-li una mica, va. El to de to... Ja. Ai. No em diguis que és el Gasolín de Brick. No ho has detectat, no? Pues semblava bona. Ja, semblava bona perquè tot el que passa per les mans i la veu d'en Manu millora, eh? Però tu dius que és què? Té un miracle, eh? I tu quina dius que era? El Toda aquell. Toda de Gasolín de Brick. Sí. Vols que escoltem l'altra versió cantant normal, Manu? Perdona que li pregunto, eh? És obligatori. Sí. Manu, t'importa cantar la normal? Diu que sí. Canta la normal, Manu. Sí, vale, ja. Que sí. Ja n'hi ha prou. Sí, doncs l'has clavat, Conxita? Sí. Per tant, et falta només que diguis, escoltem-ho. Escoltem-ho. Sí! Molt bé, Conxita. Com es nota que t'agrada Gasolín de Brick, eh? No, és que hi ha coses que et marquen i no et pots oblidar. Clar, ja ho entenc. Conxita, tens el número 11. Gràcies. Coses que et marquen i que no pots oblidar. Com, per exemple... El to de toda. Alguna cosa més que vulguis comentar? No. Digue'm alguna cosa, dona, va. No, és que això és insuperable. Adéu! Si vols jugar amb nosaltres, 93-508-08-08. Sí o sí. Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, a Com Ràdio. Hola, Anna, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Molt bé, però pico una cosa. Què? Perdona, podria demanar primer de tot perdó a la Irene Fitó? Vols demanar perdó a la Irene Fitó? Sí. Què faig? La faig entrar per dir-li o ja confies que t'està escoltant? Irene Fitó, ho sento, perquè és que m'ha entrat un atac de riure quan m'ha agafat el telèfon. Per què? Què t'ha dit? No m'ha dit res, m'ha entrat un atac de riure. Ah, això que feu vosaltres, no? Que rieu. Sí, això dels adolescents. Ja, els adolescents. Bueno, Anna, des d'on truques tu? Des d'Esplugues. D'Esplugues! Anna, és que tinc molta gent esperança i estic per demanar-li... Pots venir un moment, Jana? Vine. Mira, és que si no m'ho acabo avui, saps? Tinc tants oients avui que necessito fer una mica de via. Llavors ara ve la Jana aquí. Tu et penses que el botó és mentida, no? Pots apretar aquest botó vermell un moment, que és el triple? Més fort, ara. Triple Hit Combo. Hola, Guillem, bona tarda. Hola, sóc la seva mare. És que li ha agafat un atac de nervis. Espera, que torna. Totes les coses rares m'han de passar a mi? Hola. Sí, hola. Tu qui ets? El Guillem. El Guillem. I què t'ha passat? Que havia d'anar al lavabo un moment. Ah, vale, que t'estaves fent caca. No, m'estava pixant. Ah, vale. Guillem, des d'on truques? Des de Barcelona. Barcelona. Jaume, bona tarda. Bona tarda. Hola, Jaume. Com anem? Tu també has d'anar al vàter? Jo estic... Vale, és igual, no vull saber-ho. Des d'on truques tu, Jaume? Des de Vinaròs. Ah, Vinaròs, ja m'has fotut. No era Igualada? No, bueno, Igualada és Resideix. Molt bé, coneixes el Guillem i l'Anna? Em sonen. Doncs va, petons, va. Va, molt petons. Bé. Tots saludats, eh? Vinga, va. La pregunta pels tres, atenció. Vosaltres coneixeu aquesta música? Un moment no, oi? ¿Dónde vas con mantón de Manila? Ara sí, no? Sí. I si jo us dic, efectivamente, és la verbena de la... Què? En la verbena de la Paloma, una zarzuela muy castiza protagonizada por mocitas y chulapos de Madrid. ¡Chulito!
Chulito, sí. Per cert, vosaltres sabeu quin dia celebren els madrilenys la verbena de la Paloma? Atenció, opció A, el 15 d'agost. Opció B, el 15 de maig. Opció C, el 9 de novembre. O opció D, el 2 de maig. El 15 d'agost. El 15 d'agost. A veure un moment, aquí per parlar s'aixeca la mà, eh? Jo aixeco... Aixeco la mà. Vinga, Anna. El 15 d'agost. El 15 d'agost. L'altre que parla, qui era? Jo, el Guillem. El Guillem. Sí, jo també dic que és el 15 d'agost. Molt bé, els joves dieu que és el 15 d'agost, que no teniu ni punyetera idea de les tradicions familiars, vale, perfecte. Sí. Del calendari, vull dir. I el Jaume diu... El 15 de maig, que és Sant Isidro. 15 de maig, vale. Doncs és, com tu has dit, és Sant Isidre i no la Virgen de la Paloma. Per tant, fes cas dels joves que han dit la A. Vinga, va. Escoltem-ho. Escoltem-ho. Sí! Molt bé, els joves. El Jaume no tant, eh? Que també és gràcies. Jove. Sí. Anna. Digue. Número 12. D'acord, gràcies. Guillem, no pengis, eh? Vale, vale. Guillem. Sí. El 13. Vale, gràcies. Ja estàs del vàter? Que sí, home, vale, que sí. Sí. Jaume. Ei. El 14. Hosti, ho ha encertat tothom menys la Sònia avui, eh? M'estic indignant. Jaume, el 14, t'ho he comentat o no? Molt bé. Vale. Guillem. Digues. M'hauries de fer un favor, eh? Digues. Hauries de donar pas a la publicitat. No, no, jo... Sí, no... sí, home, i tant. Però que hi ha tres... Perdona, perdona una cosa. Si jo m'he aguantat a que tu anessis al vàter, tu ara dones pas a la publicitat. Però ha estat un moment. No, i en pla locutor, jo t'acompanyo a l'harmònica, eh? Però ha estat un moment, no? Vinga, rapidito donant pas a la publicitat, va. Bueno, bueno, aquí estem escoltant el sí o sí i ara estarem dos minutets de publicitat. Adéu? En seguida tornem. Si ho has fet molt bé, home. Ai, clar que sí. Adéu. Adéu. Com Ràdio. Tots per tots, l'agenda. El recinte històric Sant Pau, al pavelló Sant Salvador, acollirà el proper dimecres 2 de maig a les 7 de la tarda la primera conferència del cicle Estem canviant el rumb, l'estat actual de les 9 condicions per un món sense pobresa. La iniciativa de la Fundació Alfonso Comín i de la Fundació Fòrum Universal de les Cultures s'encetarà amb una conferència entorn al compliment i la millora de l'ajuda oficial al desenvolupament, una d'aquestes 9 condicions per un món sense pobresa, que anirà a càrrec d'Eduard Ibáñez, de Justícia i Pau. El cicle, que en el seu gruix tocarà temes com els paradisos fiscals o la regulació dels mercats financers, vol avaluar les propostes en dos sentits, si són adequades i si s'està avançant cap a la seva realització. El recinte de Sant Pau, que és on tindrà lloc la primera conferència, es troba al carrer Sant Antoni Maria Claret, número 169. Aquest dimarts, l'Espanyol juga a la Com. Els de Pochettino encara no renuncien a jugar a Europa la pròxima temporada. A partir de les 6 de la tarda, Granada-Espanyol. Viu i riu tota l'emoció del futbol amb Sergi Mas, Eduard Cabré, Òscar Herreros i l'equip d'esports de Com Ràdio. Com llevar-se. A la Com ja fa temps que ho teníem clar. I no oblideu mai que si ens aixequem ben d'hora, però ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, i no hi ha retrets, no hi ha excuses, i ens posem a pencar... Som un país imparable. Creu-me que som imparables. Ben d'hora i amb el Com llevar-se. De dilluns a divendres, de 5 a 7 del matí, amb Ivan Llença i David Gelong. Sí, costa. Sí, sí, costa, sí. Costa, sobretot, saber que quan està el llum encès... Estem en directe. Òscar! Òscar! Bona tarda, Pedro! És l'Òscar de Badalona. L'home... Aquest, aquest. Què dius? Aquest. Com estàs, Òscar? Bé, i tu com estàs? Jo, millor acompanyat impossible. Ja, ja, sentit que aquí tens penya a cansar, eh? No, penya no, ah. Tinc unes pibites, eh? Sí, molt bé, tu sí. Muntes molt bé. Escolta, sabem què va fer el... És que va no puc sentir tots... Que, per cert, el tio que posa els podcasts se'ls ha oblidat de posar des del dia 20 fins avui, no n'ha posat ni un, tete. Molt bé, salutacions des d'aquí, oi? Tu no saps que hem canviat de web i que hi ha coses que passen? Però el podcast, què collons té que veure amb la web, tete? Bueno, que no m'atabalis. Què vols fer? Bueno. Què vull fer, de què? Que facis el creeper, Ever, va. Ah, vale, vale. Brrrr! Vinga, Tete de Badalona, avui el programa està dedicat als coloms i si et parlo de la Colometa, suposo que saps que t'estic parlant no d'un ocell, sinó del nom de la protagonista d'una novel·la. Com no sigui la plaça del Diamant. La plaça del Diamant, sí senyor. Escrita per... Mercè Rodoreda, potser. Molt bé, Tete, tio. Només per això t'hauria de donar el nom. La Colometa... Ets molt grande. Ets molt grande, sí.
La Colometa es el nombre de la protagonista de esta novela, que supongo que ya te has leído. Sí. Doncs llavors m'hauries de dir com es deia realment el personatge de la Colometa. Hòstia. Mira, opció A, Julieta. Opció B, Cristina. Opció C, Natàlia. O opció D, Cecília. Ni papa, tete! Home, però si t'has llegit el llibre! Sí, però hòstia, fa molts anys, va ser a Buc, tio, jo tenia no sé quants. És veritat, ara que ja estàs a la cinquantena, ho entenc que se t'ha oblidat, clar. I què? Sí, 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 no, no en tinc ni papa, tete. Serem... Jo què sé, tio, fot-li Cristina, va, a veure què passa. Un moment, no vull que fallis, però... Si falles, seràs el segon que falla del programa, només. Però igual tinc mogollon d'oportunitats de pillar catxo avui, no? Per això. Pues no en tinc ni papa. No, eh? No. I dius Cristina, l'opció B. I dius Cristina, l'opció B. Això vol dir que l'he clavat, no? Sí, escoltem-ho. Escoltem, sí, sí, l'has clavat. Escoltem-ho, va. No! Ole jo, ole jo. Sí, ole tu que te'n vas a la via volant ja, eh? No, no, no. Ah, bueno, sí, vale, va. Vinga, adéu, adéu, adéu. A veure, Virgínia, bona tarda. Bona tarda. Hola, Virgínia, com estàs? Bé. Sí? Sí. I tu saps com es deia la protagonista de La plaça del Diamant? Ho he intentat buscar, però és que em sembla molt que és Natàlia. Natàlia, et sembla molt. Doncs digues Natàlia, ja està. Doncs Natàlia. Sí, digues Natàlia. Sí, ja digues Natàlia, que a mi m'agrada que falleu. Digues Natàlia. Què? Oi, quines opcions eren? A, Julieta. B, Cristina, que ja l'han dit. C, Natàlia. O D, Cecília. Estic entre la Natàlia i la Julieta. Ja. Yeah. I ara serà la Cecília, toma ja. Què diries tu? Natàlia. Natàlia, la sé. Jo t'he intentat ajudar, eh, Virgínia? Escoltem-ho. Que n'aprengui. Sí! No podia fallar avui, que molt no ha fallat quasi ningú. Molt bé, Virgínia. Número 15, eh? Molt bé, xato. Vale, escolta'm, igualment. Digue'm. Que te'n vas a pasturar. A pasturar. Adéu. Molt bé, si m'agrada. 3 minuts, només em queden i he d'atendre a 3 persones, per tant només puc apretar un botó, que és el de color vermell, que és aquest, a veure. Triple Hit Combo. I hauria d'anar allò que es diu per feina. Roger, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Roger, com estàs? Molt bé. Sí? Sí. Tinc la teva nòvia aquí, ho saps, oi? Sí, sí, sí. Roger, espera, no petgis. Josefina, bona tarda. Hola. Hola, Josefina. Petons pel Roger. Igualment, eh? Josefina. Pel Roger. Pel Roger, ja ho sé. Ja ho sé que a mi no m'estimes. Àngels, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Àngels, com estàs? Bé, molt bé, molt sí. Bé. Escoltant-vos. I coneixes el Roger? Bueno, de sentir-lo. I a la Josefina? Sí. També, eh? Va, petons, va! Molt bé. Bueno, això sembla... És igual. Total, que esteu ja saludats. Roger, Josefina i Àngels, m'heu de dir el títol i l'intèrpret d'aquesta cançó, tot sabent, no només que és molt fàcil, sinó... que avui el programa va dedicat als coloms. Per tant, alguna cosa tindrà a veure amb els coloms. La cançó és aquesta. Vale. Què vol dir ja està? Qui ha dit ja està? Jo. Tu, jo. Ja. Però tu qui ets? El Roger. El Roger. I tu que ets nou? Aixeca la mà, home. Vale, ja he aixecat el braç. Ja. I què? Juntos. Juntos què? Paloma, San Basilio. San Basilio, sí. No, un moment, no us feu els xulos ara, eh? Xulito... Josefina, estàs d'acord? Sí. Juntos de Paloma, San Basilio? Juntos... Sí. Molt bé. Sí, que sí, fumant un cigarrillo... Va, escoltem-ho, va. Va! Que n'aprengui. Sí! Molt bé, Roger. Sí. Número 16. Vale. Molt bé, tio. Vale. Josefina. Mandem. El 17. Gràcies. Àngels. Digues. El 18. El 18. Molt bé. I ara tots tres juntets, enfilant cap a... Sabeu on, per on passa el tren? Sí. Per la via, vinga. Adéu. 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 I nosaltres el que farem ara és fer un sorteig ràpidament, de fet dos, eh? I la Irene està entrant amb els números i com que avui no hi ha les mans innocents del pianista, les mans innocents seran les de la Jana i la Carla, que triaran un número. La Jana n'agafarà un de l'1 al 18, que serà el guanyador d'aquesta estada al Curt Hotel Hipòcrates de Sant Feliu de Guíxols. Vinga, agafeu el número ja, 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 rapidito. Quin número és? Atenció al timbal aquell, vinga, el senyor del timbal, foli. El 5. El 5. Doncs és una guanyadora i es diu Helena. Un aplaudiment per l'Helena. Un aplaudiment per l'Helena. Molt bé. Vinga, i ara un altre número de l'1 al 20. Carla, d'aquest aquí.
Agafem el número. Jo em vaig acomiadant, si de cas tornem demà, pel sí o sí, tal i qual. Quin número és? El 12. El 12. Doncs tenim una guanyadora que es diu Conxita. I nosaltres anem aplaudint, aplaudint. Tornem demà amb Marlo Bata, l'Eteri Fiton, David Martín, la Gemma Soltes, en Pere Vives, la Maite López, en Manu Guix i l'Albert Vico. Fins demà, que vagi molt bé. Sí o sí, gràcies.